Claudio Pierboy es un director de orquesta, ¿no? ¿No es judío o israelita? No tengo ni idea. Ni idea. No lo sé. No, no lo sé. O sea, me pillan fuera de juego. Són coneguts els meus personatges, jo no, de cara, no. I això ho porto molt bé, no tinc cap enveja dels famosos en absolut o dels que es fan selfies i això, no m'interessa en absolut. ¿Dónde el lugar? Fuera de España seguro. No lo sé. Francia, Bèlgica. Itàlia. No tengo ni idea. Amèrica. Estats Units. Puede ir a Alemania, pero no tienes seguro. Tengo ni papa. Y eso que las he visto siempre, pero... Ni idea, tío. Jo vaig néixer a Mallorca perquè el meu pare el van contractar una empresa de curtits per muntar una valgui la redundància, una taneria per subministrar pells a tots els fabricants de sabates, d'Inca, de tot això, no? Que encara existeixen. Llavors vaig néixer allà, a la clínica de Santa Catalina, que ja no existeix, i vam estar allà uns anys. Després ja me'n vaig venir a la península, a Madrid, després he viscut a França, i entre Madrid i Barcelona, i cada tant en tant vaig a Mallorca. Bueno, jo de petit vaig tenir la sort que no havia televisió. I com que no havia televisió, era un devorador de llibres. Me'ls menjava tots, tots els de Salgari, de Julio Verne, de Dumas, tots. Jo els veia. Jo llegia i veia l'acció, no? Llavors vaig acabar la carrera, vaig fer la de publicitat i vaig entrar en una multinacional, després vaig anar en una altra i no em trobava a gust i vaig decidir, doncs, el tema dels nanos m'agradava molt, el tema del merchandising, i vaig començar a portar sèries conegudes internacionalment, com La Pantera Rosa, Vicky el Vikingo, La Abeja Maya, Pipi Calzas Largas, Marco, i després ja vaig passar una altra, diguéssim, etapa de la meva vida comprant drets per molts països. I vaig portar, pues, L'Oso de Tallac, Vanity Flappy, Tom Sawyer, i ja per últim vaig decidir fer-m'ho tot jo mateix, no? I llavors la primera sèrie que vaig fer va ser Rui el Pequeño Cid, que ara farà deu estar a prop dels 40 anys ja. Després va venir D'Artagnan, després va venir Willy Fogg, després la segona part d'D'Artagnan, els Bububobs, David el Nomo, i ja fins avui, que seguim produint. Tiene un gran corazón y comparte con los demás cada satisfacción que la vida le quiere dar. Siempre jugando está con su primo el pequeño Alvar, y en su imaginación la batalla va a comenzar. Rui se lanza contra el enemigo, qué valiente, es como ninguno. Y siempre hemos buscado historias que tinguessin basades en una gran força literària, com et dic, de tot el que jo havia llegit, per poder fer un producte multinacional. L'exemple més fort d'això és David el Nomo, no? David el Nomo s'ha vendre a tot el món, a tot el món. I això que era un tema pioner, no? Era el de l'ecologia, que ningú havia fet res d'ecologia, vam fer-ho nosaltres i encara s'està passant per televisions i per YouTube. Simplemente con mirar todo lo que piensas tú podré adivinar.
Celia, com ho portes, això? Honestament. Bé, la veritat és que va bé. Estic ara quadrant un poquet el tema de les veus i tot això, el tema dels àudios, i jo crec que això està ja acabat per complet. Molt bé, bona feina. Gràcies. Gràcies, Elio. Aleshores no hi havia massa productores especialitzades en animació a tot el món. Teníem d'una banda les nord-americanes, que treballaven pel seu propi mercat i sobretot estaven molt centrades en mercats latinoamericans i tal. I després les japoneses, i llavors nosaltres vam treballar molt de prop amb les japoneses. I vam tenir molta sort de trobar artistes molt xulos, amb els quals ens vam entendre molt bé. Però treballàvem de la mateixa manera tradicional que s'havia treballat des del 1920 o 1930, quan es va començar a fer el cinema industrial. De fet, bueno, Blancaneus és de l'any 1937, i als anys 80 nosaltres aquí treballàvem de la mateixa manera. Dibuixàvem a llapis, amb uns plàstics transparents calcàvem aquells dibuixos, amb pintura opaca els pintàvem per darrere, i això ho posàvem damunt d'unes il·lustracions on pintàvem uns escenaris, uns paisatges, i llavors amb una càmera vertical gravàvem fotograma a fotograma cadascun d'aquells plàstics, canviàvem aquella posició, posàvem una posició amb el personatge que es movia una miqueta més, i creàvem la sensació de moviment a 24 fotogrames per segon. Ah, molt xulo això, eh? Sí, no? Ja, sí. Ha quedat xulo, eh? Molt bé. Doncs ja ho tenim. Bé, sí. I Elena, tu què tal? Bé. He distribuït els crèdits. Tenies que anar carregat a tots els stories, amb maletes i maletes, i explicar amb uns senyors que no t'entenien de res, ni tu amb ells, seqüència per seqüència, quadro per quadro, explicar-los i tancar els ulls, tornar-te a Espanya, creuar els dits i esperar a veure què t'enviaven al cap d'uns mesos, que era un copión de treball de 16 mil·límetres, no? Soy Willy Fogg, apostador, que se juega con honor la vuelta al mundo. Aventurero y gran señor, jugador y casi siempre ganador. A totes les sèries hi ha una espècie de fons subliminal que volem transmetre a l'audiència, no? Arrullo el Pequeño Cid era pues, la lealtat al rei, la idea de superar-se. Tú también tienes padre, Rui, qué pregunta tan tonta. ¿Y dónde está? ¿Y dónde quieres que esté? En el lugar que le corresponde, en la corte con el rey. ¿En la corte? No lo entiendo. ¿Y por qué está en la corte y no con nosotros? Porque tu padre es un caballero y debe estar con el rey prestándole sus servicios. Pues yo quiero estar con mi padre. Mándale un mensajero y que vuelva enseguida. Amb D'Artagnan, pues claríssim, el compañerisme, uno para todos, todos para uno, el no tenir por a res, també la fa de superar-se. Ell és un nen, un noi que ve d'un poble i acaba sent mosquetero real. ¡Cobarde! ¿Eh? ¡Ay! ¡Maldito seas mil veces! ¡Asesino! ¡Suelta! Ese muchacho es un valiente. Me ha salvado la vida a riesgo de perder la suya. Amb Willy Fogg està claríssim, no? Una persona que no tira la tovallola mai, que segueix, no? ¿Conoce a alguien capaz de realizar una hazaña semejante? ¿Acaso es usted capaz de realizarla, Lord Guinness? Soy demasiado viejo para intentarlo. Yo lo haré, señores. Les demostraré que puede hacerse. Me comprometo a dar la vuelta al mundo en 80 días. I amb els gnomos, lògicament, és ecologia. Jo crec que vam ser... Si ara veus un episodi dels gnomos, dius... fa 35 anys ja parlaven d'això, de la contaminació dels rius i de la contaminació degut als cotxes. Aunque seguimos caminos distintos, los gnomos compartimos la tierra con vosotros. La verdad es que la mayor parte de lo que hacéis no logramos entenderlo. ¿Queréis algunos ejemplos? Os gusta estar apretados, inventar máquinas para moveros y luego estar la mayor parte del tiempo quietos. Os dedicáis a prohibir, prohibir y prohibir. No cesáis de producir basuras para adornar la naturaleza con lo bien que está como está. Home, orgullós de totes, perquè totes tenen la seva història, totes tenen les seves circumstàncies,
però les que són més conegudes pues, són les que la gent quan veu el teu nom, vostè ha fet això, i es posen a cantar la cançó, i amb acció no hi ha color, hi ha un trio, que és d'Artacan, Willy Fogg i David El Nomo, que segur que els televidents mallorquins o dels Balears que estiguin veient el programa segur que començaran a tararejar les cançons, perquè a nivell mundial és increïble. Soy un homo. Soy 7 veces más fuerte que tú. Y veloz, y siempre estoy de buen humor. Son 80 días, son 80 nada más. Para dar la vuelta al mundo son... Y la de Artacán. Artacán, Artacán, tarara, ta, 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 ta. Estava acabant de preparar uns esbossos per comentar una mica. Molt bé. Per fer una mica seqüències d'acció amb el personatge. Una corda. La corda, quan es colaven per la paret. Nosaltres continuem treballant amb el tema de l'animació, que és la nostra especialitat. Ens agrada fer animació, som animació, portem tota la vida fent animació. L'hem viscut i ens l'estimem. I a més pensem que hi ha un tipus d'animació que pot continuar sent d'alguna manera oberta a molts públics i que pot aportar coses interessants. Per exemple, un personatge nostre, Bernard, que és un os polar, que ara mateix ja ha passat els 1.000 milions de visites a YouTube, doncs el vam començar fent l'any 2004 perquè volíem fer contingut per quan la gent anava al metro o al tren o això i ja començàvem a tenir vídeos en els mòbils. I aquest personatge va començar a quallar fort, al final ara tenim ja fets més de 156 episodis d'aquest personatge i bueno, ja et dic, continua perquè és molt viral. En internet vam tenir bastanta vista en aquest sentit perquè és molt viral. Els meus fills, jo tinc 6, i hi ha els amics, sobretot del quart, hi han dos amics que cada vegada que venen a casa em diuen tu m'hiciste llorar, tu mataste a David El Nomo. Bueno, mi querida amigo Swift, ha llegado el momento de separarnos. Quiero que sepas que te agradezco desde lo más profundo de mi corazón tu gran amistad y todo lo que has hecho por nosotros. Gracias. Swift, cuídate mucho. Yo sé que contesto, mira. Yo ya asignaba arribar als 400 anys sense hisenda, sense bancs, sense contaminació i a sobre transformar-me en un cirerer. Per lo tant, escolta, i d'alguna manera tenen que acabar. Jo què vols que t'hi digui? La història és aquesta, no? Adiós. Adiós, mi querido David, mi amor, mi compañero. Adiós, mi querida Lisa. Gracias por el amor que me has dado. Crec que fàcilment aquell episodi el devien veure 20 o 22 milions de persones. Però és que va tenir una repercussió en els diaris, la gent escrivint i perquè s'acabava i tal. Bueno, vam tenir que fer una segona sèrie i una tercera sèrie, perquè amb altres protagonistes, perquè no ho teníem previst. El mateix que amb D'Artagnan encara ho teníem mig previst, però amb Willy Fogg no ho teníem previst. Vam tenir que inventar un Willy Fogg que entrava amb els altres llibres de Julio Verne, no? Gratificador, no? Que després de tants anys encara la gent se'n recordi del que has fet i se'n recordi així sonriendo, això dona molta gratificació, molta.